Diada Castellera, motiu de la celebració de la Festa Major d'Esparreguera. Aquest dissabte, dia 7 de juliol del 2018, a la plaça de l'Ajuntament, a partir de les 6 de la tarda, van tenir actuacions amb les colles castelleres dels Bordegassos de Vilanova, la colla castellera de Sabadell i els castellers d'Esparreguera. Thank you.
màquina caminant.